dia, troneres. Soc el Pep 3, Hotel Unió Òscar. Bueno, mireu, aquí hi ha l'AOR, aquest escàner, que té tots els modes digitals i analògics, eh? Vull dir, ho té tot. I inclou tetra. I res, ara us faré una petita prova. Bueno, anem a buscar, el tenim amb... El posem en automàtic i així ell detecta quin sistema entra. Com podeu veure, per això aquí té l'automàtic, aquí està el tetra, FM, AM, bandes laterals, Charlie Whiskey, D-Star, JaESU, DMR, DPMR, el sistema de Linko, el sistema de Motorbo, el P25, etc. Bé, el deixarem amb el deixarem així amb d'això, amb automàtic, i així d'aquesta manera veurem el que fa. Bueno, aquí tinc un ICOM, val? De ús lliure. Aquest em sembla que és del 2014 o així, o abans. És dels primers ICOMs que va sortir amb digital i analògic d'ús lliure. Com podeu veure, està una miqueta tronadet, però porta molts anys, porta molta canya, el feia servir molt per treballar i tot això. És fantàstic, eh? És algo fora de sèrie que tal que hi ha. Vull dir, penseu que això està per sobre del preu, està per sobre d'una Aniton, eh? Vull dir que... Però és fantàstic, eh? Té 3 zones, 16 canals per cada zona, i té analògic i digital. I va ser els primers digitals que jo vaig fer anar. Anem a provar ara a l'AOR, sí, això és DPMR, val, d'ús lliure, aviam què és el que fa. Hola, hola, 1, 2, 3, 1, 2, 3, proves, proves, hola, proves, proves, 1, 2, 3, proves, proves. Bé, com podeu veure, això és digital, DPMR. Perfecte, doncs ara ho faré, però amb DMR, d'acord? Doncs vinga, va, som-hi. Bueno, companys, aquest seria, en aquest cas, un walkie DMR, DMR, però d'ús lliure, també, eh? O sigui, aquest walkie, val? Evidentment, com veieu, més o menys, són, ara, clar, la construcció i els acabaments de ICOM no té res a veure. Però, clar, aquest walkie val 50 euros, aquest walkie val 350 euros, val? En el seu dia, eh? Potser ara ja han baixat de preu. Aquesta és la diferència. Però bé, aquest és un DMR, ara ho provarem. Vam fer la prova amb el d'això. I ara es detecta, això és DPMR de ICO. Ara ho farem amb l'altre. Ara entrarem amb DMR. Veieu que dalt ja em diu que estic entrant en DMR. Això és DMR. 1, 2, 3, proves, DMR. 1, 2, 3, proves, DPMR. Com podeu veure, aquí dalt ja posa DPMR. D'acord? Bé, doncs aquest és l'Alinco. Ai, l'Alinco, perdó, l'Alinco. El que estic sortint ara és l'Alinco. Vaig a passar a DMR. Ja està, ja l'ha localitzat i em diu que surto en DMR. Vull dir, sense cap problema. És un aparell bastant collonut, perquè té portapiles, té connexió a 12 volts directe, té targeta SD, pots gravar, pots d'això, vull dir, o pots trempar també per ordinador, i li pots posar el sistema quan escaneges, així. Ara mateix estava en automàtic, i en automàtic ell detecta la freqüència, sigui D-Star, sigui DMR, etc. D'acord? Doncs, bueno. Doncs vinga, troneres, que s'ho passeu bé, que tingueu tots un molt bon dia. Salutacions a tots. 3 Hotel Unió Òscar, des de Vilafranca del Penedès. Que vagi bé. Adéu, adéu.